Pues estaba en casa, acababa de arribar a casa porque estaban las charradas que organizaba la Moa Falla y justo acababa de arribar a casa y sí a de la ducha en concreto. O sea que no m'ho esperava per a res. Pues és tot un orgull per a mi, perquè la veritat que rebre aquest reconeixement que premia la teva trajectòria farellera, que la meva falla hagi pensat que jo mereixo aquesta distinció, la veritat és que estic molt contenta. Sí, en la meva falla normalment es tria per presidència i secretaria, preparen un dossier i el presenten, no ho sap ningú més, aleshores no ho sap directiva, no ho sap ningú. Tota una sorpresa, per supost. Pues estupendament, una dona superfallera, supervalenta, supertreballadora, que a més fa més de 25 anys que conec, així que molt orgullosa també d'haver sigut en ella. Estupendo, he treballat en diverses coletes en Sergio, he organitzat la presentació de la Feina Major Infantil de Dénia i em pareix un xic amb moltes idees, molt bones, que sap molt bé escriure i reflexar el que vol dir, així que m'alegre molt i li dono la més sincera enhorabona. Pues soc fallera de casal, soc fallera de passacarrer, soc fallera de feina, soc fallera de festa. Jo he crescut en la falla, aleshores per a mi la falla és la vida. Bueno, gràcies primer que res. Pues molta sorpresa. La veritat és que va ser una sorpresa inesperada, com són les sorpreses, clar està, però és que no m'ho esperava per a res, la veritat. Pues jo no sé, és que encara estic un poc en xoc perquè la veritat pense que el meu treball dins del món de les falles tampoc es mereixia ser reconegut, però bueno, a poc vaig donant-me compte que sí, que he treballat molts anys, que porto tota una vida dins de la falla i que quan m'han elegit pues, per algo serà. Fuà, la meva vinculació és des de que tenia 15 anys dins de la falla Centro. I ho ha contat alguna vegada, no sé si quan jo vaig ser fallera per primera volta, eres 2 anys fallera i després s'havia acabat la cosa. Però després de ser 2 anys fallera, vaig ser fallera major en l'any 77. Pues a partir de l'any 77 vaig ser fallera major i ja no es podia ser més fallera per aquell entonces. I em vaig vincular al grup de teatre d'Esparralló i així n'ha anat fins avui, que continua pertany a la falla i bueno, molt contenta anant-hi. A més, dona la casualitat de que quan el meu fill va ser president infantil de la falla Centro, va coincidir en anar siguent fallera infantil de Baix la Mar. Ella era major. Bueno, pues, lo de la falla Centro que vaig a pensar en mi és una altra història, perquè jo tinc la medalla d'or de la falla des de fa 25 anys. I entonces allí presenten per ordre de medalles. Entonces a mi em tocava enguany, o no, millor dic, crec que em tocava l'any passat, que em vam presentar i no vaig eixir. I la veritat és que se m'havia oblidat totalment, o sigui, no ho esperava. I llavors m'han tornat a presentar enguany i es veu que les persones que van fer el meu dossier pues, es van esforçar en reflectar allí tot el que havia sigut la meva vida dins la falla.